Hola, benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Avui començarem en un paisatge que podria sortir d'una crònica antiga. Pobles petits envoltats de boira, camps fets malbé per les gelades, animals que malaltien de cop i famílies que vivien amb la sensació que el món s'havia tornat imprevisible. En aquella Europa sacsejada per pestes, guerres i males collites, la por era una companya de taula més. I quan la por s'asseu amb tu, sempre acaba buscant algú a qui culpar. A Catalunya aquell clima es va convertir en un brou perfecte perquè les sospites florissin. Una criatura malalta, una tempesta inoportuna, una dona que sabia d'herbes o que vivia massa al marge del que tocava, i ja està. La mirada del poble girava lentament cap a ella. Perquè en un món on passaven massa coses que ningú entenia, assenyalar algú semblava gairebé un acte de supervivència. I és aquí on comença la nostra història, perquè per entendre què va passar realment amb la cacera de bruixes a Catalunya, cal mirar molt més enllà de fogueres i inquisidors. Cal tornar a aquell continent esgotat, trencat, i on la por marcava el ritme de la vida, i de vegades també de la mort. Doncs això, quan pensem en la cacera de bruixes tendim a imaginar un escenari de fogueres, de confessions forçades, inquisidors imposant dogma, però per entendre realment què va passar a Catalunya cal tornar a l'Europa de l'edat moderna, un continent sacsejat per un llarg catàleg de catàstrofes on la gent buscava explicacions i ho feia a la manera humana de sempre, assenyalant algú. Si et moria el bestiar, bruixeria. Si una tempesta malmetia els camps, doncs bruixeria. Si algú estava massa callada, massa sàvia, era massa lliure, sobretot, bruixeria. Aquest clima va ser un terreny ideal perquè les creences sobre el dimoni arrelessin amb força. A Catalunya, però, com sol passar, les coses no van anar exactament igual que a la resta d'Europa. La Inquisició, aquesta institució tan afinada en matèria de control ideològic, va ser instaurada al segle XV amb l'entusiasme dels reis catòlics. Inicialment perseguia heretgies, desviacions doctrinals o qualsevol cosa que s'assemblés massa a pensar pel teu compte. Però tot i que la bruixeria hi va acabar entrant per la porta del darrere, el cert és que la Inquisició no va ser la principal impulsora de les persecucions de bruixes a Catalunya. La majoria de judicis van ser protagonitzats per autoritats locals, batlles, consells de la vila, senyors jurisdiccionals i veïns motivats. Una mena de justícia de proximitat on sovint l'únic requisit per iniciar un procés era una mala setmana de collites i un parell de revenges fermentant des de feia anys. Paradigmàticament, la Inquisició espanyola acostumava a ser més escèptica, exigia proves més sòlides, desconfiava de delacions poc fonamentades i sovint frenava condemnes precipitades. Qui ho havia de dir que la institució més temuda del país acabaria sent, en alguns casos i d'alguna manera, així agafem amb pinces, la veu de la calma. Si hi ha un moment fundacional de la repressió de bruixes a Catalunya és el de les ordinacions de les valls d'Àneu, redactades el 1424 al castell de València d'Àneu. Aquest document és amb tota probabilitat el primer d'Europa que tipifica la bruixeria com a delicte, abans fins i tot del famós Maleus Maleficarum, una mena de manual pioner sobre què es considerava bruixeria i quines penes, moltes de mort, s'hi aplicaven. Pactes amb el dimoni? Condemna. Fer mal a les collites? Doncs condemna. Preparar una tisana de romaní sense permís? També sospitosa. Avui ens semblaria un acudit i una broma de mal gust, però en aquella època saber massa d'herbes fins i tot podria equivaler a firmar la teva pròpia sentència de mort. La cacera va arrelar sobretot en zones rurals i de muntanya, on les desgràcies semblaven tenir un impacte encara més directe i les comunitats vivien en un equilibri emocional fràgil. Pobles com Sort, Espot, Llessui, València d'Àneu es van convertir en espais de sospita permanent. Qualsevol infortuni, des d'una pedregada fins a una criatura malalta, podia desfermar un procés. A partir d'aquí, la cadena era coneguda: acusacions, delacions creuades, tortura, confessió forçada i execució. La tempesta perfecta. El gran pic repressiu va arribar entre el 1615 i el 1625, especialment el 1618, en plena crisi climàtica i econòmica. La misèria i la por ho impregnaven tot. Milers de dones van ser jutjades, acusades de fer maleficis, provocar tempestes, arruïnar collites o matar infants, només amb un gest. Alguns casos, de fet, són especialment durs. A Sant Feliu Sasserra, conegut com el poble de les bruixes, entre el 1618 i el 1622 es van executar una dotzena de dones. Moltes eren vídues, pobres o simplement diferents. Els processos descriuen tortures, confessions impossibles i un ambient de por col·lectiva que s'autoalimentava fins a nivells delirants.
A Viladrau, un altre punt fosc del mapa, les acusacions van esclatar a principis del segle XVII. Diverses dones van ser detingudes i executades després d'un seguit de morts infantils i tensions internes. Els testimonis descriuen aquelarres imaginaris, reunions nocturnes i pactes demoníacs, que evidentment no existien fora del cap dels jutges i dels veïns espantats. Un dels exemples més famosos també és el de Castellterçol. Allà, dues vídues, Elisabet Cerdà i Joana Carrera, van ser acusades de bruixeria. La primera va ser trobada amagada en una cova, acorralada pels seus propis veïns. El seu procés és un dels millors documentats que es conserven. Denúncies, testimonis, tortures, delacions vingudes d'altres pobles. Finalment, totes dues van ser executades al Pla de les Forques, el 1620, en un acte de justícia pública més proper a un espectacle que no pas a un judici. D'aquest mateix clima en tenim una imatge icònica, un dibuix fet per un escrivà que va presenciar un procés de bruixeria i va retratar la declaració d'una acusada sota interrogatori, amb una cruesa i teatralitat que avui encara ens impressionen. Aquesta peça es conserva al Museu d'Història de Catalunya i deixo la referència a la descripció del podcast. I evidentment la bogeria no era només nostra. El cas de Zugarramurdi, a Navarra, el 1610, és un exemple paradigmàtic de com els aquelarres imaginats podien desencadenar una purga inquisitorial que va acabar amb una dotzena de persones a la foguera. Amb el temps, però, les coses van canviar. La il·lustració i les noves idees basades en la raó van començar a erosionar les creences demoníaques. La Inquisició, ja en decadència, es va dedicar més a perseguir idees que a bruixes i a poc aquestes acusacions van anar quedant enrere fins que finalment el 1834, escolteu, 1834, la institució va ser abolida. Durant segles, aquestes dones van quedar reduïdes al silenci, però el 2020 la revista Sapiens va endegar una recerca monumental que permet retornar noms, cognoms i històries a centenars de víctimes. D'aquí en va sorgir l'Atles de les Bruixes de Catalunya, que recull municipis i casos documentats. També deixo l'enllaç a la descripció. Encara avui, pels racons més antics del Pirineu, es conserven rastres d'aquella por ancestral, amulets amagats a les portes, pedres foradades, ferradures rovellades, creus fetes amb branques, objectes petits, testimonis muts d'una època en què la línia entre la vida i la desgràcia era tan fina que la gent necessitava protegir-se tant com fos. Aquestes dones no volaven amb escombres ni parlaven amb els dimonis, òbviament. Eren dones que sabien, que decidien, que vivien fora del que la societat estava disposada a acceptar. I per això van ser perseguides, no perquè fossin bruixes, sinó perquè eren lliures. Avui, mirar enrere no és només recordar, és també reparar. És entendre com la por pot convertir el veí en enemic i la diferència en delicte. I és reconèixer que el coneixement i la llibertat han costat segles d'història i moltes vides oblidades. Aquest ha estat un viatge per un dels capítols més foscos i més reveladors de la nostra història, que segurament tampoc sabies. Fins al pròxim episodi.